L'empresa LAUDA Ultracool, especialitzada en la producció de refredadors de circulació industrials, tindrà una nova fàbrica a principis del 2022. Aquest dimecres s'ha col·locat la nova pedra del que seran les noves instal·lacions, més grans i modernes que les actuals. La mudança, però, no costarà gaire. El trasllat serà pràcticament davant mateix de l'actual fàbrica del carrer Colom i es situarà a la carretera de Rubí. El pressupost inicial de la nova planta és de 7 milions d'euros. El terreny és de 9.000 metres quadrats, fet que permetrà doblar o triplicar els espais destinats a oficines, magatzem i producció. Aquesta empresa terrassenca forma part des del 2011 del grup alemany LAUDA i la intenció, segons han explicat, ha estat sempre el de mantenir-se a Terrassa. Una de les coses que ens va ajudar a prendre la decisió va ser el pla de remodelació de la carretera de Rubí, que era LAUDA Ultracool, i LAUDA és una empresa amb voluntat de romandre a Terrassa, és una prioritat mantenir-se a la ciutat de Terrassa i en aquest sentit doncs avui celebrem d'alguna forma les bases de l'empresa pels propers 50 anys. A l'acte hi han assistit representants de la Cambra de Comerç i la SECOT que han demanat a l'Ajuntament que faciliti el desenvolupament de les empreses al seu territori. Que tingui en compte pues, que la transformació de la carretera de Rubí, els ballots dos que venen, és una gran oportunitat per Terrassa i per tota la demarcació. Però al costat han de tenir sempre doncs, un ajuntament que faciliti, que ens ho faciliti tots, i aquesta proximitat, aquesta necessitat de diàleg, doncs, des de les entitats econòmiques, un cop més n'hem de fer doncs, bandera. I volem ser receptius a totes aquestes propostes que avui em dieu i que ho treballarem des de l'àrea, i volem ser una administració receptiva a totes les propostes. LAUDA Ultracool va ser fundada fa 52 anys amb el nom de Chaumeca Ibèrica. El grup LAUDA compta amb 520 treballadors i factura anualment 90 milions d'euros en vendes.